La urbanització Cumbres del Sol, al terme de Benitatxell, és el punt de partida de l'excursió que ens durà a visitar la platja de la Granadella, a Xàbia, des de terra endins. Acompanyem un nombrós grup d'excursionistes capitanejats pel guia José Manuel Almeric. La pressió urbanística que ha viscut esta franja del litoral de la Marina Alta presenta qüestions de dubtosa legalitat. Tota aquesta zona va quedar, pues, en Xas Castilla, a nivell de construcció, que no ha parat fins avui en dia. En aquell moment es va vendre tota aquesta muntanya, que era de propietat pública, a un constructor privat d'origen estranger, no recordo molt bé si era alemà, anglès o tal, per lo mateix que val avui en dia un sol xalet. Fijeu-se, eh? Avancem per una pista forestal que ens condueix a través del Parc Forestal de la Granadella. Un pulmó verd de prop de 700 hectàrees on predominen els matolls baixos. Esta zona de costa muntanyenca està solcada per tres barrancs, Orxelles, Teuleria i el Gurugú. Aquests tres barrancs conflueixen ací davant, és a dir, ahí enfront, i ja formen el que és la cala de la Granadella. Les cales i les platges en els llocs acantilats o de penya-segats sempre se formen per l'aportació de sediments durant segles i segles de lo que és el que aporten els rius, no? I per tant això fa que es mantinga i sempre puguen ser llocs d'accés, com el cas de la Granadella, que a més era un antic port d'origen romà, igual que el Portitxol. El barranc d'Orxelles ens conduïx fins la platja de la Granadella. Ací dins, com que el grau d'humitat és major, la vegetació es mostra variada. Podreu veure el que és la olivarda o el acebuche, que es diu en castellà, que és la olivera silvestre. Podeu veure també el llentiscle, ahí teniu una mata grandíssima de llentiscle, el pi, que forma part com una espècie més i no única de tot aquest ecosistema. Veurem també murta, el Myrtus arrayanis, i enea, el palmito, i sobretot el romero i la liaga, que forma part un poc de tot aquest ecosistema. Poc abans d'arribar a la mar, trobem un fort de calç, enmig del típic bosc mediterrani. Perquè arriba a 1.000 graus de temperatura, imagineu-se la quantitat de nyenya que se té que talar perquè este forn arribi a arribar a aquesta temperatura. Entonces, clar, on està ben ubicats, primera, tenien que ser llocs on n'hi haguera una abundància de nyenya importantíssima, no sols en el puesto, sinó en els voltants. I segona, que les conseqüències d'esforç de calç és la deforestació posterior que hem sofrit. I per fi hem arribat a una de les fites, que és que la Granadella havia vingut en estiu, però no mai en hivern. I ara què farem? Doncs ara agarrarem i seguint un camí que va bordejant els penya-segats anirem a visitar el Morro del Castell. Que és on dinarem. Que és on dinarem. I després del Morro del Castell tenim una puja forta d'uns 40-50 minuts, prou exigent, que va per esta cresta que tenim vista a les dos vessants de la mar i recuperem el camí que mos tornarà cap al punt d'inici. Reculem uns metres per agafar una senda que ens conduïx al Castell de la Granadella. Dinem als peus d'esta fortificació construïda al segle XVIII. En acabar, tornem a través d'una costeruda senda que et regala grans vistes dels penya-segats que s'allarguen fins la punta de Moraira. Una pista forestal ens retorna al lloc d'origen, a la urbanització que ens recorda els efectes de la pressió urbanística.